La Scarlett Johansson fa de marciana en una pel·li que és com un petardo mental però sense el cop. Gairebé no hi ha diàlegs i sempre hi ha alguna excusa per fer-la sortir amb pilotes. Us faré un spoiler per si us voleu estalviar més d'una hora i mitja de la vostra vida. Així que avui te'n faig un resum de Under the Skin. La pel·li comença quan un motorista porta una dona a collibè dins d'una furgoneta, on hi ha ni més ni menys que la fabulosa Scarlett Johansson en pilotes. Ella la comença a desvestir per posar-se la seva roba i se'n dona compte que la dona plora. Després es queda encantada mirant una formiga i què sé jo. Aprèn a parlar i a maquillar-se observant el comportament d'altres dones. Ah, per cert, el motorista també és un marciano. De tant en tant l'ajuda o la supervisa, però mai es diuen ni una sola paraula. La Scarlett Johansson fa coses molt rares. Es passeja amb una furgoneta per diverses ciutats d'Escòcia i fa veure que es perd. Va aturant a homes, només a homes, preguntant com s'arriba a algun lloc i els fa pujar a la furgoneta. Un cop a dalt, la Scarlett Johansson els insinua si volen xuscar i els du una caseta, on es comença a despullar, provocant-los amb el seu cos sexy de Scarlett Johansson, però... És una trampa! Doncs sí, tot era massa maco. És una trampa on acaben caient en una mena de piscina negra on es moren. I mai arriba a fer l'amor en cap d'ells. Ostres, Scarlett, que malvada i que guapa que arribes a ser. S'ha de dir al seu favor que només selecciona homes i dones que viuen sols i no tenen família. Si no, els deixa estar. Com a mínim té aquest detall de no trencar les famílies. Després de carregar-se'n uns quants, com aquest. I aquest altre. Trobo un pobre tio amb la cara deformada, que ha sigut sempre marginat de la societat i mai ha fet l'amor a cap noia. Fa tots els passos que sempre fa per seduir-lo, però aquesta vegada es queda mirant una mosca a la finestra. I això es veu que la fa reflexionar molt sobre la merda de vida que porta de cruel, assassina, psicòpata, i diu, mira, aquesta mosca m'ha fet reflexionar molt sobre la compassió humana, i no pas haver assassinat a no sé quantes persones a sang freda. Deixaré de matar el pobre tio aquest i, a partir d'ara, seré bona minyona. I dit i fet, deixa marxar el pobre tio, agafa la furgoneta i fot el camp. De seguida descobreix el motorista i comença a buscar-la, però abans agafa el pobre tio que, per si no n'havia tingut prou, ara el fot a dins del maleter d'un cotxe. Per què? Coses de marcianos, jo què sé. La Scarlett segueix conduint fins que troba tanta boira que no sé atrás del d'un burro. Abandona la furgoneta i decideix seguir a peu. Intenta fer vida de bona minyona per poblets d'Escòcia profunda. Demana menjar a un restaurant i descobreix que pels marcians els pastissos tenen gust a caca de vaca. Aleshores, agafa un bus on s'hi troba un home que l'ajuda. L'home viu sol, l'acull a casa seva. I ella es posa a mirar-se al mirall en pilotes i diu, joder, sóc la Scarlett Johansson i estic superbona. Ara entenc per què tots els homes humans heterosexuals tenen tant d'interès. I tot semblava que anava relativament bé, però mica en mica comença a anar relativament malament. La Scarlett diu, vinga va, anem a provar l'amor heterosexual. Tanca els ulls i es deixa fer un petó. Però la cosa se'n va a la merda. Es veu que no té genitals, o la xona no li va bé, o alguna així, pobreta, perquè el seu cos no és del tot humà. Després d'aquest xasco, se'n va corrents cap a un bosc molt espès només amb la roba que porta. Per altra banda, el motorista la segueix buscant. Ara s'ha reunit amb d'altres motoristes, que suposo que tots plegats deuen ser marcianos, o què sé jo. Mentrestant, al bosc espès, la Scarlett Johansson es troba un guardabosc amb cara de psicòpata, que li dona una mica de conversa i després cadascú segueix el seu camí. La Scarlett segueix fins que troba un refugi, hi entra i es disposa a passar-hi la nit dormint en un racó. Però de cop i volta es desperta, nota que algú l'està magrejant. És el guardabosc amb cara de psicòpata, que es veu que és un violador. El guardabosc li arrenca un tros de pell a la Scarlett i a dins hi ha com un bitxo molt estrany de color negre i el guardabosc amb cara de psicòpata, que resulta que és un psicòpata, es caga de por i marxa corrents. Aleshores, la Scarlett s'acaba d'arrencar la pell humana i es veu com és realment. És un ésser que no té cara, amb el cos negre i sense formes, com un maniquí. Sembla que la pell humana encara és viva. Mentre la té a les mans, la cara de la Scarlett plora. Just en aquest moment torna a aparèixer el guardabosc amb cara de psicòpata, que a més es veu que és un assassí. La remulla amb benzina i li cala foc, mentre el motorista s'ho mira des de lluny. I la Scarlett Johansson mor. Que la força t'acompanyi, Scarlett Johansson. Et recordarem per moltes pel·lis, però per aquesta em sembla que no.